Avui estem aquí davant de l'edifici de Via Laietana 43 per reivindicar que esdevingui un espai de memòria per recordar l'espai que va ser aquí de centre de tortures de la Brigada Política Social i per recordar les víctimes que van patir aquí la repressió de la Brigada Política Social. És una lluita perquè es transformi en espai i centre d'interpretació de la memòria i de la tortura que aquí es va patir. Personalment, jo sóc un dels milers que van estar aquí empresonats i torturats per lluitar per les llibertats, per lluitar per la justícia social i, per tant, crec que en la memòria de tots els que aquí van passar per aquest espai presento una querella davant els tribunals perquè es faci justícia. En aquest espai d'infame memòria no només cal recordar els noms dels que van patir aquí la repressió i la tortura per lluitar per les llibertats, sinó també els noms dels perpetradors, del victimari, dels responsables policials, com els germans Creix, com Navales, Genuino Navales, com Núñez, com Atilano del Valle, com tants altres policies de la Brigada Política Social que es van aquí fer i dirigir la repressió contra els demòcrates.